Hola nois, com esteu? Soc la Laura de Couch Polyglot i en aquest vídeo vull parlar-vos sobre una Nadala, que és una cançó de Nadal, d'acord? Podeu activar els subtítols aquí baix i res, si voleu doncs ja esteu a punt, comencem. Parlarem d'una Nadala que és molt coneguda, que es diu Quan somrius. Quan somrius, vol dir quan somrius. I és una Nadala molt coneguda i una mica moderna i espero que us agradi. Us posaré la lletra i anirem comentant què vol dir, d'acord? Molt bé. La primera estrofa diu: ara que la nit s'ha fet més llarga. La nit s'ha fet més llarga, es fa fosc més d'hora. Ara que les fulles ballen danses al racó. És una metàfora, imagino, perquè les fulles ja han caigut i són en un racó. Sí. Ara que els carrers estan de festa. Els carrers estan de festa vol dir que tenen la decoració de Nadal i estan il·luminats. Sí. I avui que la fred du tants records. És interessant perquè en la majoria de dialectes del català diem el fred, però en aquesta cançó canten diferents cantants de diferents zones lingüístiques, diguem-ne, i és interessant perquè en aquest cas la persona que canta diu la fred. Ara que el fred du tants records, porta tants records, sí? Llavors la següent estrofa diu: ara que s'obren les paraules. Les paraules no són necessàries, s'obren. Ara que el vent bufa tan fort. El vent, sabeu què és el vent? Quan fa vent es mouen els cabells, es mou tot. El vent. Si no ho sabeu, mireu la traducció. Avui que no em fa falta veure't, ni tan sols parlar. Si és Nadal, no necessito veure't perquè ja penso en tu, no? Perquè és aquesta connexió del dia de Nadal. Penses en la família, en els amics. Sí. Per saber que estàs al meu costat. De fet, seria per saber que ets al meu costat. O sigui, no cal veure't per saber que ets al meu costat. És una metàfora, diguem. Sí. I llavors ve l'estrofa principal que diu: és Nadal al meu cor, quan somrius content de veure'm. És a dir, tinc la sensació que és Nadal quan somrius, perquè estàs content de veure'm o contenta, quan la nit es fa més freda, quan t'abraces al meu cos. És una cançó bastant, podríem dir, romàntica, però també és per la família, per les persones que estimes. I les llums de colors, les llums es refereix a les decoracions que hi ha al carrer i diu: m'il·luminen nit i dia. Però parla d'una llum diferent, d'una llum que encén, diguem, el somriure. I sí, és tota aquesta metàfora, no? Diguem-ne que l'amor és la llum i és la sensació que té aquesta persona quan és Nadal. Sí, llavors diu: és el buit que deixes quan t'aixeques. Un buit és quan no hi ha res. En anglès podríem dir emptiness. Sí, si no podeu mirar la traducció a baix. És el buit que es fa a casa quan no hi ha ningú. Sí, tens una sensació que falta alguna cosa. Penso que aquest any, encara més que mai, perquè moltes famílies no podran passar el Nadal juntes, o les persones no podran passar el Nadal juntes, i es fa un buit perquè és una tradició trobar-se amb la família cada any i és estrany no fer-ho. Queda un buit, sí? Llavors diu: són petits detalls tot el que em queda, com queda el jersei un cabell llarg. Per exemple, és un detall, no? Si queda per exemple, t'abraces amb algú i llavors queda un cabell al jersei. És un petit detall. Vas dir que mai més tornaries i el temps pacient ha anat passant.
Sí, llavors en aquest cas probablement es tracta d'una parella o família, dues persones de família que s'han barallat, que ja no parlen, vas dir que mai més tornaries, i el temps pacient ha anat passant. Qui havia de dir que avui estaria esperant que ens trobéssim junts al teu costat? Llavors és un retrobament de potser algú que s'havia barallat o que s'havia allunyat, no? A vegades passa que sense que hi hagi un conflicte et pots allunyar o separar d'algú. Sí. I llavors torna a l'estrofa principal, és Nadal al teu cor, quan somric content de veure't, quan la nit es fa més freda, quan m'abraço al teu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia, les encén el teu somriure, quan et parlo amb el cor. Sí, és una mica... No sé, a mi m'agraden aquestes cançons, hi ha gent que potser les troba una mica... No sé com dir-ho, una mica cursis. No sé si podem dir paraula cursi o si és un castellanisme. Ho buscaré. Cursi. Crec que no existeix. Ah, sí. Sí que existeix. Llavors a mi aquest tipus de cançons m'agraden, però perquè m'agrada molt el Nadal i potser perquè he vist que a l'estranger i no veig gaire sovint la meva família, però sí que és veritat que a algú aquesta cançó li pot semblar cursi o, no sé, una mica exagerada. Us deixaré l'enllaç, ara que ja sabeu de què tracta la cançó, la podeu escoltar. Penso que la melodia és molt bonica i són diferents veus que canten aquesta cançó. Llavors també us agrairia molt si als comentaris deixeu, per exemple, un enllaç a alguna cançó en la vostra llengua materna sobre el Nadal i podeu escriure una mica de què tracta aquesta cançó i per què us agrada o per què no us agrada. O potser coneixeu altres Nadales en català i les voleu compartir. Per exemple, hi ha una Nadala molt típica que comença amb el 25 de desembre, fum, fum, fum. Sí, fum és... com es diu en anglès, fum? Ara no ho recordo. Ho posaré a la traducció. Sí, fum és quan hi ha un foc, surt fum. O, per exemple, quan algú fuma, per això, segurament fumar, surt fum. Ara no recordo la paraula en anglès, però per exemple sí, aquesta altra cançó també us la deixaré a sota per si us fa gràcia. Doncs comença així, el 25 de desembre, fum, fum, fum. Llavors es repeteix això del fum, fum, fum durant la cançó. Sí, molt bé. En un altre vídeo ja us vaig parlar del tió, per si us interessa, aquí us el deixo. I també us puc deixar un enllaç amb una cançó del tió, que és molt divertida. D'acord? Molt bé, si us ha agradat el vídeo deixeu un m'agrada, també us podeu subscriure i ja sabeu que tinc una llista de reproducció amb diferents amb diferents vídeos en català i res, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem ben aviat. Adeu!